la creativitat. Si fumar marihuana aumenta la creatividad, doncs. Ah, no. Sí, mucho. No. No. No, què va. Sí, augmenta la creativitat. No fa falta, però a millora, no, suposo? En part sí i en part no, perquè a vegades sí que veus que... O sigui, no ho entens perquè com tu no vas fumat i l'altre sí, ell se li en va al cap, comença a dir coses, però, esclar, tu com no vas fumat no les entens i per tant, no sé, diria que sí i no ho sé perquè no entenc el que diuen. Jo crec que no augmenta la creativitat, però potser experimentes diferents punts de vista a l'hora de fer el que sigui amb la creativitat, però no l'augmenta. Jo, per exemple, tinc una amiga que fuma marihuana i que té una imaginació brutal. I quan està fumada, aquesta imaginació incrementa notablement. Et deixes anar més. Clar, i veus les coses d'una altra manera o t'emparanoies més amb un objecte en concret i deixes volar més la teva imaginació. No hace falta fumar porros para ser más creativo o menos. Et fa veure coses que si no estàs fumat no veuries. Jo no crec que s'hagi de fumar per ser artista. Si tens creativitat, tu pots ser fumat o no. El grup del Santiago Rossinyol, que quedaven a Sitges i feien aquestes festes de creació. No s'ha de fumar per ser artista. No s'ha de fumar per ser artista. Vull dir, qualsevol persona pot ser artista sense fumar ni cannabis ni... No té a veure amb això. En veritat tots la tenim, només que és una substància que et fa com treure les coses més estranyes del teu subconscient. I també hi ha certs artistes que donaven a practicar això de fumar, o opi o cannabis i tot això, i desenvolupaven coses que tenien al cervell i no les havien descobert sense. Jo no ho he provat mai, però a mi m'han dit que moltes dels meus treballs semblen que hagi estat fumada o coses d'aquestes, perquè són coses molt abstractes i molt surrealistes. Però no té res a veure la creativitat amb consumir cannabis. Ajuntament de Sant Cugat.